te ayuda a pensar eso. Sí, claro. Muy bien, tú te mames. Venga, yo voy a estar ya. Toma, ponte el final, tú ahí. Allá en el medio. La otra es Carpe. Partiran per tots els que vulguin col·laborar en aquest acte, en el seu manifest corresponent. Pues es verdad, señora. Y esto para la guardia igual, ¿eh?
Así que si no explota quedaré igual que aquest. L'avantatge és que així no es pot. Quedaré igual que aquest si no explota. Sí, sí, si explota queda així per automàtic. No tenen, no tenen menjar ni escombrat. Informa a la gent que s'aparell que s'aparell al sol. Vale, gràcies. Vinga, gràcies. No us ensenyen així? Això que acabem així, amb, si es pot fer no ho sé. Vindré a veure la professora. No em digueu el que ve, perquè si no vindré demà. No voleu veure una miqueta d'urani amb essència? Neteja molt, eh? Neteja molt. És com la farigola, igual. Vale. Xiquetes, n'hi ha una... Xiquetes, n'hi ha alguna enginyera nuclear entre vosaltres? No, quina llàstima. Perquè avui, avui reveníeu. Vale. Adéu-siau, Reus! Adéu-siau! De repartir aigua radioactiva sense gaire acceptació pel personal. No volen. Són gent intel·ligent, no volen aigua radioactiva. Volen aigua bona. I l'aigua només pot ser bona si no hi ha radioactivitat, com a mínim. Per tant, felicitats a tots els que heu rebutjat l'aigua radioactiva. Esperem que també rebutgeu el que provoca que pugui haver aigua radioactiva, que són les centrals nuclears. Moltes gràcies per haver participat en la performance. Per tancar l'acte, tenim l'agraïment la presència del Jesús Monllau, director de cinema de Tarragona, de Reus i d'allà on convingui, que llegirà el manifest unitari contra les nuclears. El dia 11 de març es compleixen 6 anys de l'accident de la central de Fukushima Daiichi. Un terratrèmol seguit d'un tsunami van destrossar els sistemes de refrigeració i alimentació elèctrica de la central. Es van produir 3 grans explosions d'hidrogen en els reactors, 1, 2 i 3 i un incendi a la piscina del reactor 4. El més probable és que calgui construir sarcòfags que la cobreixin per protegir el món de les emissions radioactives i que la zona zero de Fukushima esdevingui Txernòbil 2. La descontaminació que el govern japonès està duent a terme perquè les persones puguin tornar als seus domicilis s'està revelant ineficaç perquè els nivells de contaminació estan descontrolats. 6 anys després de l'accident i malgrat l'hermetisme de l'empresa explotadora, TEPCO, i del propi govern japonès, les notícies sobre Fukushima són molt preocupants. El govern japonès, amb la col·laboració de la premsa oficial, silencia sistemàticament els problemes que s'estan trobant. Però hi ha notícies que alerten sobre els problemes severs de fuites radioactives al reactor 2. Equips d'inspecció robotitzats, que poden funcionar només 2 hores abans que la radioactivitat els inutilitzi, han detectat forats en els contenidors de vapor del nucli del reactor número 2. Una troballa molt important. Segons TEPCO, el material fosc que surt dels contenidors s'ha d'analitzar, però s'intueix que el fet que la radioactivitat s'hagi disparat és perquè aquestes fuites són, amb tota probabilitat, material en fusió. Notícies més alarmants diuen que el problema dels forats i l'elevada radioactivitat correspondria a moviments que podrien provocar la caiguda del reactor 2 a l'oceà. Però no sembla que, a pesar d'aquest perill evident, la política d'amagar la veritat del govern japonès vulgui canviar. I mentrestant, cada dia s'aboquen 300 tones d'aigua radioactiva al Pacífic des del complex de Fukushima Daiichi. Perquè ens fem una idea de la magnitud de la tragèdia humana, i ecològica, una dosi de radiació d'un cívert en una persona pot provocar infertilitat, caiguda de cabell i probablement malaltia. 4 cíverts poden matar en un mes, 10 cíverts en setmanes. Els equips robotitzats aguanten fins a 1.000 cíverts i s'estan fent molt bé en 2 hores. El principal problema està sent lluitar contra la constant fuita d'aigua radioactiva al mar. La contaminació del fons marí, de les espècies i la flora és un fet sense precedents. Pel Japó està resultant extremadament traumàtic, ja que és un país volcat a la pesca i el consum d'algues és molt comú. Segons estudis de 2 universitats japoneses, els costos de l'accident superen els 80.000 milions d'euros. El protocol de París, que regula les indemnitzacions de les centrals,
ha fixat el sostre de multes entre 750 i 1.200 milions d'euros, la qual cosa resulta ridícula. L'Estat espanyol no ha pres la lliçó de Fukushima. El CSN acaba d'informar favorablement a la reobertura de la central nuclear de Garoña, idèntica al reactor 1 de Fukushima, que va començar a funcionar el mateix any, 1971. Països com Alemanya van procedir a tancar les quatre centrals bessones de Fukushima després de l'accident. Estem, doncs, davant d'una operació econòmica en tota regla, que té com a objectiu deixar la porta oberta a que les centrals nuclears puguin operar 60 anys o, en el millor dels casos, que puguin cobrar indemnitzacions milionàries si un altre govern de l'Estat opta per un tancament escalonat d'aquestes instal·lacions atòmiques. Amb aquesta mesura, el Consell Regulador Espanyol augmenta el seu descrèdit perquè demostra la connivència entre el govern, les empreses elèctriques i el Consell de Seguretat Nuclear per poder exprimir els beneficis empresarials d'unes instal·lacions ja amortitzades que solament poden allargar la seva vida activa en base a posar en perill la salut i la seguretat de la ciutadania. Si finalment el govern espanyol dona permís per reobrir Garoña, es posarà al nivell de països com la Xina o Europa de l'Est, on la cultura de la seguretat en matèria nuclear és inexistent. D'altra banda, el govern català, tot i presentar un pla per encaminar el país cap al 2050 100% renovable, no contempla un calendari urgent de tancament de centrals nuclears catalanes en cas que obtingui les competències en els propers anys, la qual cosa ens indica que preveu el seu funcionament un mínim de 25 anys més. Catalunya no es pot permetre tenir operants centrals envellides al seu territori, les que més incidències tenen de tot l'Estat, que en cas d'accident posen en perill no només les persones, sinó també la nostra continuïtat com a país. El Pacte Nacional per la Transició Energètica de Catalunya hauria de contemplar, en cas d'assolir les competències nuclears, la no renovació dels permisos de les centrals nuclears catalanes que caduquen entre el 2020 i el 2021. L'accident de Fukushima al Japó, un país tecnològicament avançat, ha de representar un abans i un després en l'ús d'una tecnologia obsoleta i perillosa que ha format part del segle passat, però de cap manera pot formar part del nostre futur. Tanquem les nuclears! Gràcies, Jesús. Bueno, per acabar podríem cridar un parell o tres de consignes, no? Com vulguis, Saloi. Vinga, a veure com esteu de veu. Després de Fukushima, tanquem les nuclears. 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 A veure, una altra, si us agrada. Ni una, ni dos, ni Escó, ni Vandellós. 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 Bé, acabem amb un tercer i després se repeteu el que vulgueu, que podria ser. Avui hi ha actius, o demà radioactius. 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 I què? Ja està. Gràcies a tots. Avui, per exemple, hem fet un acte antinuclear. Amb 3 més, estem segurs. Molt més, però nuclear. Sabem segur, totalment segur, és que guanyarem. És el que sabem ben ben segur. Perquè, senzillament, la història ens dona la raó.
Gràcies a tothom, eh?